Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat, com sempre, copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs del Maresme. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. I és per aquesta raó, principalment, que posem a la vostra disposició un correu electrònic que veieu ara en pantalla, maresmesport@yahoo.es. Aquí ens podeu fer arribar totes les vostres informacions com a clubs que nosaltres ens encarregarem de tractar-les. Així mateix, si voleu participar directament al programa amb la vostra més personal opinió, ho podeu fer a través del grup de Facebook, Maresme Esport Tot Junt, en el qual ja comptem amb un parell de mesos de vida, amb gairebé 190 membres. Cal dir que ara també ens podeu mirar quan vosaltres vulgueu per mitjà del portal www.ytv.tv, on disposeu d'un format de Maresme Esport a la carta. I no cal oblidar que també podeu enviar-nos les vostres propostes informatives pel correu de sempre, pel correu tradicional a Canal Català Maresme, carrer Joan Prim, número 4, de Premià de Mar. Per acabar, hem de donar les gràcies, com sempre, al nostre nou servei d'estilisme. No cal dir que estem en bones mans, a càrrec de la perruquera professional Mari Carmona, del Centre d'Estilisme Trendy Imatge del carrer Sant Josep Oriol, número 7 de Vilassar de Dalt. I, com sempre, us agraïm la vostra presència i us desitgem una bona setmana esportiva.